Queda't fins al final perquè avui desmuntarem el discurs de Puigdemont i t'explicarem per què el que realment fa por al sistema és el que diu Sílvia Orriols. Carles Puigdemont ha tornat a sortir fent declaracions grandiloqüents. Diu que Junts és una alternativa en positiu, fidel al catalanisme, que combat, atenció, l'odi i la catalanofòbia i construeix un país per a tothom. Però de quin país parla exactament? D'un país cada cop menys reconeixible per culpa de la inseguretat, la multireincidència i una immigració descontrolada que col·lapsa serveis? Un país on els nostres joves no poden formar una família perquè no poden ni pagar el lloguer? Aquest és el model que proposa Junts? Abans de continuar parlant-ne i d'escoltar el que ha dit Puigdemont, prem el botó m'agrada, subscriu-te al nostre canal i deixa un comentari, et volem llegir. Amics, Puigdemont ja no és un líder, és un holograma polític, una figura digital des de Waterloo que no accepta ni ser el cap de l'oposició perquè està atrapat per la trampa de l'amnistia. L'única funció de Junts ara mateix és mantenir Pedro Sánchez a la Moncloa a canvi de favors judicials i, mentrestant, la seva suposada alternativa és un còctel d'equidistància i contradiccions. Salvador Vergés denuncia que el sistema està col·lapsat per la immigració, però Colomines vol fer cursos de drets humans per imams radicals. Això no és cap alternativa, és comèdia. Escoltem Carles Puigdemont. Aquesta és la tercera cosa que hem d'explicar. I la gent que pensi així, la gent que vulgui contribuir a reforçar aquesta alternativa, ja sap que té un referent, que sou tots vosaltres, que és la gent de Junts per Catalunya. I sobretot una quarta cosa, que aquesta és una alternativa en positiu, que és una alternativa que és fidel al fil roig del catalanisme, que té moltes expressions, però en el qual hem d'estar sempre fidels, lleials. És aquell fil roig, aquell catalanisme que no nega la catalanitat a ningú, que sap que s'ha de ser solidari amb tots els pobles que lluiten per la seva autodeterminació, els més rics i els més pobres. Aquell catalanisme que combat l'odi a la catalanofòbia i que per combatre aquest odi a la catalanofòbia no hi oposa una altra mena d'odi i no fomenta precisament aquesta divisió, sinó que aplega i agermana. Amics, el problema real de Puigdemont té nom i cognoms: Sílvia Orriols. Ella diu el que pensa una gran part del poble català, però que cap dels partits subvencionats s'atreveix a dir. No és odi, amic Puigdemont, és sentit comú. Defensar la nostra identitat, el nostre territori i el dret a viure segurs no és odi, és responsabilitat. I això és precisament el que incomoda a Junts, a Esquerra i al PSC. Segons el CEO, recordem, Junts perdria 7 diputats, els mateixos que guanyaria justament Aliança Catalana. No és cap casualitat, és el símptoma que la gent n'està tipa de processisme, de llirisme i de discursos buits. Volen acció, volen veritat. Si tu també n'estàs tip dels polítics que només parlen quan els interessa, deixa el teu comentari, subscriu-te i comparteix aquest vídeo. El futur de Catalunya no es construeix amb frases boniques, es construeix amb coratge i amb la veritat pel davant. No oblidis visitar el nostre lloc web www.xcatalunya.cat. Gràcies per seguir-nos i fins la propera.